vull tenir el món sencer de genolls als meus peus dient buino. Allò que m'aneu esperant, encara que és impensable, però no et preocupis. És l'únic que vull. Sempre vull tenir més, però em conformo molt bon. Penso, pots deixar-ho tot si no t'oblides del que ara tens. Hi ha una altra cosa. De fet, és molt poc. Heu conegut ningú que fos com jo. Ai, jo voldria tenir un altre jo que viatgi amb mi, amb el meu nom i el meu cap. Jo voldria poder cantar una cançó a dues veus amb el meu altre jo. Jo voldria ser aquí mentre jo canto amb mi una cançó. Vull ser allà, passejant, tranquil, vull ser tot arreu, tot arreu, tot arreu. I ja sé que no té sentit, però voldria ser aquí, i a la lluna sí, voldries de sí. Tinc l'esperança de ser Guido. Guido! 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 Jo! Jo voldria ser Brut! O algun altre escriptor. També Jesucrist, Mohamed Buda. Tot i que jo no crec en Déu. Ai, m'agradaria tenir el món sencer de genolls als meus peus, dient Muy bien. Me enteré que Guido estaba en Venecia, así que ha venido hasta Venecia. Soy la que paga la película. Tengo derecho a estar en el rodaje, ¿no? Yo pienso que sí. Así que fui a su habitación y allí me encontré una nota con mi nombre que decía: venga al baño de barro. Así que me fui hasta el baño de barro y allí, sobresaliendo, me encontré una nota más con mi nombre que decía: venga al cuarto de vapor. Así que fui hasta el cuarto de vapor. De allí me encontré otra nota más que decía: venga al jardín. Muy bien. Ahora estoy en el jardín y me encuentro otra nota más que dice: vuelva a la sauna. Tengo la sensación de que me está tomando el pelo. Senyora Contivi, tinc una sèrie de rumors que apunten que el seu matrimoni està en perill. És motiu de l'amistat del seu marit amb la Carla Albanese. Quan va ser l'última vegada que el senyor Contivi va veure la Clàudia Nati? Fa 3 anys a Mallorca? Històries així fascinants.
gent inespirada, do contini Luisa Contini, filla d'un rics potentats italians fa molt temps. Vintatges contents, érem joves, do contini Luisa del forno, somnis d'actriu i el futur més brillant, enamorada en passat valiborno, nits al telèfon amb Guido cantant fa molt temps, crec que massa temps. Luisa, tinc males notícies, hem de marxar d'aquí com més aviat millor. És que saps què passa? Que l'aigua d'aquí, la potable, la treuen del Gran Canal i es veu que està dolenta. I que la gent marxa d'aquí pitjor de com que ha arribat. I crec que hauríem de marxar com més aviat millor si no volem caure malalts. T'ho dic. Guido, Sí? no haurà arribat per casualitat la teva productora? La meva productora? Ah, la Clea. Pues mira, justament ara que preguntes la cosa de veure fora el Derby. Ja està, de bé, Manela Gran, no l'he vist. I li has ensenyat el guió, ja? El guió, però quin guió? Si no tinc res. Ai, Guido! A veure, si no tens cap idea per fer una pel·lícula, per què signes un contracte? Perquè me'l va oferir. Guido... Signor Contini, té una trucada? Sí. Pronto? Feien mandra sota les mantes quan m'ha vingut la idea de que podries estar avorrit i sol.
Quin dia és avui? Dilluns. Doncs, divendres, sí. Sí, t'ho dic de debò. De fet, crec que demà comencem ja a portar tot el tema de decorat, de trets, de... Però quins decorats, quina trets, Lluïsa, si no tinc res. O se m'acut un dia en 4 dies, o som a mort i la carrera està finit, caput. Imagina't, i si fes un western? Em sembla que tens un problema, Guido? Lluïsa, això no és el que necessito que em diguis ara mateix. Ah, no? I què necessites que et digui? Ens podries dir, Guido, tranquil·la, ja has passat per situacions com aquestes. Guido, tranquil, ja has passat per situacions com aquestes. És veritat, general. I com ho vaig sortir? Quina rèplica em toca ara? No ho sé. Doncs jo tampoc. Ai, Déu meu. I si és una pel·lícula sobre la Bíblia? Què? Com ho veus? A veure, Sí? què els vas proposar perquè t'oferissin un contracte? Doncs els devia proposar que els devia, no ho sé. Crec que els vaig dir... Un documental! Clar, sí, un documental! Pel·lícula! Saps què penso? Què? Que t'hauries de prendre el dia lliure. Tu com vols que em prengui el dia lliure si no s'ha fotut res en 4 dies som com a mort? Guido, que has de relaxar, sé com treballes i les idees han de venir de forma natural. I si no venen? Doncs improvis. Ja ho tinc. Ja, faré una pel·lícula sobre un director de cinema de prestigi qualsevol, no té res a veure amb mi. Passa un spa, un balneari. I al final saps què? Doncs que et fot un tret al cap. Ja ho tens! Veus que fàcil? Però Lluïsa, que era broma? Fer, ¿qué tal? ¿Cómo está? Contini, ¿tiene Sí. carrerón o no? Sí. De hecho, justamente se lo iba a mandar ahora. ¿Quién sabe qué pasa? Que yo trabajo en un sistema taquigráfico, es un poco complicado, y los guiones parecen como listas de la compra, pero yo se lo arreglo y se lo mando enseguida. Ajá. Yo siempre trabajo así, es mi método. Sus últimos 3 films fueron fracasos. Sí, pero eso fue porque la gente no se atrevió a entrar al cine. Contini, ya le adelanté una suma de dinero exorbitante. Y si el guión no está listo para cuando llegue el equipo de filmación, no solo rescindirá el contrato, sino que me asegurará de que no vuelva a trabajar en su vida. ¿Ha quedado claro? Clarísimo. Perfecto, así que dígame, ¿quién está en el elenco? Pues en el elenco está Claudia Nati. Piense que ella es un puntal para el proyecto. La gente está deseando, rezando, pregando para volver a vernos juntos. En la ficción es cierto, ¿eh? Ya hablé con Claudio en París y me dijo que no mostrara la película si no le muestra el guión antes. Porque se le iba a mandar, pero pensé, ¿y si viene ella aquí a Venecia? Se lo enseño en persona y así lo entenderá mucho mejor que en el directo. Entonces sí que hay guión. Claro que sí. ¿Y cómo empieza? Pues mira, al principi, res. I després, música. L'acció passarà al cementiri. Hi ha algú que està viu enterrat, un home que lluita, que plora, que sap que ningú el sentirà. Intenta sortir de la casa, ningú creu que es pugui salvar. No pot respirar però no vol arribar massa tard a dinar. ¿No quiere llegar demasiado tarde a comer? ¿Qué es esto? He sentido del humor. Está demente. Sí? Ajá. Vale. Ve comencem a l'església. El dia del seu casament. Es veu com es casa feliç i content, un riu innocent. Però un trio de monjos satànics sovint es veuen passar. I el Romi no hi és ni tampoc els anells que es desmaia al desert. He parlat ja del tren? ¿Un tren? Sí, claro, en todas las películas de Contini hay trenes, es mi sello. Brillant, magistral, brillant, i magistral, i de cop, i de cop, i de cop, i de cop, i de cop. Hi ha un cop d'humor brillant, i magistral, brillant, i magistral, i de cop, i de cop, i de cop, i de cop, que va deixar el meu tren. Brillant, i magistral, brillant, i magistral, i de cop, i de cop, i de cop, i de cop, l'argument fa un gran salt mortal. Els monjos van passant
que bebimos ese día? C'est pas possible. Je n'ai pas pris du tout. Que je necessite llevar vericidio. Madonna, Madonna. El cine de hoy es un desastre. Y es por sus directores que están mal. Tanto existencialismo es un desastre. Si le falta el glamour del musical, con tiriquiano musical, que se vive sin romanticismo, que es una canción. La gente no quiere pagar el precio de la entrada. De musical Debe estar bromeando. Yo no lo veo. Cuando Fermón lo meto,
firmó por un musical. Quiero canciones, quiero bailes, quiero un musical, así que hágalo. Vale. ¿Qué será? ¿Sí? Guido, Sí? aquesta no és la idea que tenia de la nostra relació. Bé. Fa 4 dies que soc aquí i encara no m'has vingut a veure. Què passa? Que ja no m'estimes, no? No, és que ara t'estic. No suficient, això és evident. Em mataré. Luisa, jo justament anava a sortir per veure si aclareixo el cap i tenen noves idees per la pel·lícula i això que me'n vaig. Què passa? No, res. Però si et païssis. Luisa, Saps, Guido? digue'm. Crec que no podria tenir-te mai. No. Encara que només fos per evitar el ridícul. La fatiga d'haver-se d'amagar i de mentir. Però es veu que tot resulta molt fàcil. Quan t'he mentit jo? De què parles? La Carla. És ella qui t'ha trucat, oi? No, la Carla. Però si fa més de 3 anys que no sé res d'ella. Aquest tema està tancat, acabadíssim, ja no vaig dir. La vaig veure ahir voltant pel balneari. Sí, però pensa que aquest balneari hi ha molta gent i no m'estranya res que hagi vingut aquella desgraciada aquí per molestar. Això és el que em desespera de tu, Guido. Per què? Que parles com si diguessis la veritat, com un home honest. Però com pots viure així? No és just això de mentir així. I que la gent no pugui comprendre el que és cert i el que és fals. No pot ser que tot et sigui igual. I que tot et... Val. Perdó, perdó. Ai, sóc una empipadora, oi? Quina melancolia. Fer el paper de la burgesa. La que no s'adona de res. Ja li expliques aquesta, Ja li dius. Que no l'he vist. El que em fa més fàstic és que ho sàpiga tot de tu i de mi. No sap res. Mira, Guido, val més que no t'entretinis o acabaràs fent alguna tonteria. Per què et refereixes? No crec que us hagueu vist des que som aquí, no? Jo t'he dit que no. Això deu voler dir que deu estar a punt de matar-se. O encara no t'ha amenaçat amb el suïcidi. Però de debò et penses que jo l'aniré a veure? O potser m'equivoco. No, clar que t'equivoques. I mira, el fet que pensis així em fareix. Per això mateix me'n vaig. Bé. Així a poc a poc. Perfecte. I ara tornes a sortir fora i entres a poquet a l'habitació com si t'haguessis equivocat i et trobessis amb un dos coses. M'agraden els teus caps. Espera. No, el maquillatge hauria de ser una miqueta més... Més tons. Més atrevit. Tens un llapis? Saps? Sí. Ahir vaig tenir un malson. Érem allà al carreró de darrere la plaça Nova. Allà on et vaig comprar aquella bufanda. Te'n recordes? Sí. Aquella que també et va comprar la teva dona. Quan la portes, mai sé si és la seva o la meva. Sí, però quieta. Bé, el cas és que érem al carreró. Fent-nos petons. I de sobte apareixia el meu marit i ens matava tots dos. Amb una pala! Pobre Luigi. Pobre nosaltres, no? I és que ara no es vol dir que era una pregunta. El Luigi mai faria una cosa així. És tan bo i tan treballador. Tu creus que podries aconseguir-li un treball a la teva nova pel·lícula? Suposo que sí, que podria. Jo crec que us entendria un paper. Vale, perquè així estàs perfecte. I ara tornes a sortir i quan entris, vull que siguis molt salvatge. I si de veritat m'equivoqués d'habitació, es posaria gelós al meu Guido? Series capaç de fer-me una cosa així a mi? Mai se sap. Thank you.
problema conmigo. Potser no m'ha vist aquell internat. Estava a prop d'aquella platja, amb només 9 anys, molt fill, anant a veure una dona com aquella. El pare Manfredi em va dir que era el dimoni en persona. Este demonio italiano dice que quiere saber sobre el amor.
Cuido, vamos a arribar a París. I no l'he fet. Per què no estic aquí? No, ara he llegat l'hotel. Saps? Una dona extraordinària va ballar per mi una vegada en una platja d'orquestra. Què està per poder interpretar la pel·lícula? No. I llavors, per què no has venido a recordar aquesta platja? He pensat que potser t'agradaria. Bé, ara que vull fer una mica la brisa, ara que fa fred, sembla que se't fan els ostres, no? Sí, és agradable. Cuido, qui em va fer interpretar la pel·lícula? Doncs a la pel·lícula faràs el paper típic, el paper d'una dona casada. Com una infermera. No, les infermeres curen ferides, tu... Jo, curar no. Això mateix. I com curaré? Doncs curaràs, ja saps, Amb màgia. això mateix és perfecte per aquest paper. Ja. Aquest és el paper que vaig interpretar a la televisió. Sí, és veritat, però d'això fa molt de temps i pensa que aquesta pel·lícula va ser un absolut èxit. I el jardí de les delícies. Un altre èxit. Mi havia Benito. L'èxit més gran de tots. Veus aquest paper està fet per tu. Cuida, no vull tornar a interpretar aquest paper per tu. Però l'has de fer. És que aquest paper és el que m'ha portat els últims èxits. Esclar que has tingut un èxit com aquell. No, mira, les tres últimes pel·lícules han estat fracassos, tots. De fet, els productors no van precisament al darrere. Saps, tinc com la sensació de que he perdut alguna cosa, però crec que tu em pots ajudar a trobar, Clàudia. Inspiració. Això mateix. Mira, això mai he estat inspiració. Sempre has estat tu. Això és el que has necessitat creure. No puc tornar a interpretar aquest paper mai més. Però, Clàudia, aquest paper s'ha arribat a convertir en una estrella. Cuido, soc real, no soc una musa. Tinc una vida real per la qual mai es mostraria el més mínim interès per ella. No hauria d'haver vingut. No, sisplau, Clàudia. Buscaré un altre paper. No funcionarà. Per què? No puc tornar a tenir la mateixa relació amb tu, em desgasta. A més, tu estàs casat amb l'Eloisa. Serà millor que marxi. Clàudia, espera. Déu meu. Ho saps, és veritat. T'estic rient al meu cor. I tu te'n rius. No ric. No te'n riguis, t'estic obrint el meu cor. La meva carrera es fa miques, la meva vida es desmorona. I tu et quedes quieta com si res, i a més rius. Cuido, algú com tu alguna no té prou. Saps que si és amb tu, no en tinc prou unes sobres. Tampoc dos. En no vols Casanova. Casanova? Fins i tot res. Casanova, clar. Sou Casanova. Valora un dia només
crec que estàs fent un gravassa de tot això. Em sento tan ridícula, Guido, tant. Però carinyo, que és només una pel·lícula. Una pel·lícula que pinxi, res més que això. Només una pel·lícula? La meva vida és només una pel·lícula? El nostre amor és només una pel·lícula? Luisa, no dramatitzis. Estàs traient el nostre amor, Guido. Et sents traïda? Va bé, crec l'escena de la pel·lícula. Ja està. Però no d'aquí. Luisa, carinyo, com a artista he de fer servir tot el que em passa a la meva vida. Ho entens tot? Molt bé, molt bé, molt bé. Però si ho fas servir, fes-ho servir bé. Que no, Guido, ja està, no puc més. Ja n'he tingut prou. Vés-te a l'infern. Luisa! Fins on vaig poder veure, la seva vida creativa havia arribat a estar tan estretament relacionada amb la seva vida personal que quan aquesta va tocar fons ja no hi va haver marxa enrere i el seu talent es va evaporar. Luisa! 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 La seva dona no hi és. Clàudia! La senyoreta Nàdia ha marxat. Carla, per fi. La Carla tampoc hi és. No. Ara ja no puc fer la pel·lícula, ho sento, ja no puc complir amb aquest rol. No hi ha cap manera de salvar aquest argument. L'autor ha perdut tot el seu control. Com desitjaria que el refés tot, però em temo que ara ja és massa tard. Guardin aquest set per altres obres i diguin a tothom que ja se'n poden anar! Trobeu una altra gent. Ja no puc ser jo qui ho salvi. No puc reconèixer ni qui sóc. Ajuda'm, Luisa, ajuda'm, mare, que m'ajudi algú. Estic en un moment mai no viscut. Guido va perdut i a la deriva. Guido ja no sap el que ha de dir. Guido sense actrius per defensar-lo dels tutors que volen enfonsar-lo. Guido avui es queda sol amb Guido, Mama! Guido, caro mío, tengo malas noticias. Morirás. Aixeca't. No et dic que siguerà. No. No, això no vol dir que no sàpiga quan està previst que et moris. Està previst. Aquí dalt, tot està previst. Absolutament previst. Mama, sí, mira, tot està previst. Està previst que la pel·lícula sigui un èxit. No ho crec. Francament, fill. He anat veient com va la pel·lícula i poder que et moris seria la sortida més digna. Fill meu, no t'ho prenguis malament, però la pel·lícula és terrible. I moriràs. No crec que una cosa tingui a veure amb l'altra. Dóna gràcies a Déu. Com t'ha anat la vida, com estàs ara? Fins aquí has arribat, fill. Sí. Mama, saps què? Explica'm com és estar mort. Saps? Crec que seria un bon argument per una pel·lícula. Els últims dies, un director de cinema que ha tingut una vida plena d'èxits. Es passen un bon dret. I al final, saps què? Al final...
mesos que hem fet això i ha sigut increïble. Així que, un fort aplaudiment. Notes per a vestuari, per l'atletisme, per totes les projeccions, els tècnics, que també ens heu fet molt fàcil. Estic aquí. Home, Joan! Bueno, però...